Bona nit, comencem aquí el capítol 10 de les ombres de Mordor. Bé, això ja s'ha tornat com una obsessió. Torno aquí perquè vull matar aquest capità. O sigui, és prioritat màxima ja, o sigui, ja és un repte. M'ha mort com a 80 vegades el mamón. I la veritat és que em fa molta ràbia. A veure... Que vagin tenir amb un altre, mira, tal és aquest. Hòstia, aquest m'està veient, merda. Val. Au, a xupar-la, mamón. Hòstia, aquest cop no la puc cagar, xec, de veritat. A veure, hauria de fer alguna estratègia. Els hauria de treure fora d'aquí, potser, perquè aquí m'acorralen i em maten ràpid. I si surto d'aquesta fortalesa i em persegueixen, potser tindré més oportunitats. A veure on el tenim. El tenim allà, ara? Que mamon. Doncs no, tornem cap allà. A veure... Ara no el veig. Hòstia, ha desaparegut el cabró. Hòstia, sembla que estigui a l'altra banda, ara, un altre cop al foc. Collons, sí que és molt ràpid aquest paio. Però què passa, que és Superman? Vinga, tornem-hi, doncs, va. Va, el tenim allà. Vinga, va, abans que es mogui, xiquet. A mi què ha passat aquest capità, eh? Recordeu que aquest capità és l'home de confiança d'un general. I llavors necessitem la informació d'aquest capità. Per a veure quines habilitats té el general per poder-lo guanyar. Sense les debilitats no podem lluitar contra el general. Va, li fotem el foc. Perfecte. Va, l'hem ferit. De conya. Les fletxes li reboten. A veure... Hòstia, merda, ja m'han vist. No, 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 sisplau, no, no, no. Merda. Hòstia, m'hauria d'haver carregat aquest pavo. Merda, ara vindran els reforços. Val, el tenim aquí, el capità? Hòstia... Mira-te'l, mira-te'l, mira-te'l. Se'n va. Val, matem aquest. Que ens pot complicar la vida. Ei, ara et mous. Val, perfecte. Mira-te'l, mira-te'l, mira-te'l. Au. Merda, no li he fet mal. Hòstia, ja m'ha ferit, xec. Hòstia, però com pot ser això? Hòstia, ni m'ha donat temps de sortir fora. Au, mamon, a cagar. Vale, hem recuperat una mica de vida. No, tota la vida hem recuperat, guai. Hòstia, és que em fot una fletxa d'aquest enverí i estic cascat, ja. Hòstia, hauria de buscar potser alguna habilitat antiverí. Crec que hi havia alguna cosa. Val, fotem el camp. Hòstia, això que havia recuperat tota la vida, eh? Val. Els donem una distracció amb les bestioles. Uala, vinga!
Fotem el panell d'abelles, també. Hòstia puta, això és massa, xec. Val, perfecte. M'està llançant fletxes el mamon, eh? N'he vist passar una pel costat i ha recuperat tota la vida el tio. Hòstia, recupera la vida el mamon. Perfecte. Molt bé. Vinga, va, que aquest cop ho puc aconseguir. La merda és que tinc poca vida i qualsevol error... ja l'hauré cagat. Vinga, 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 que l'estic cascant, mamon. Hòstia... ai, d'un pèl, d'un pèl. Va, que es posi verd. Ai... s'ha de posar verd i... no, sisplau, no, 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 no. Hòstia puta. Va, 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 va. Merda, ja està, ja l'he cagat. Hola, vinga. Se ha vuelto un mal hábito. Bueno, para ti. Hòstia puta. És impossible, xec. És impossible, això. No ho entenc. Cago en la puta d'oros. Buah, la gallina 14 ja, vinga. Hòstia puta. Buah, tota la feina que he fet no ha servit de res, al contrari, ho he complicat encara més. Veieu? Hem de matar el general del mig. I aquest és el seu home de confiança, però és que l'altre és pitjor. L'estic cagant moltíssim. Farem una missió. El meu senyor. I a veure si podem aconseguir... Mithril. I agafem alguna habilitat antiverí o alguna cosa que ens pugui ajudar a matar aquest capità, perquè és que no pot ser. És que no pot ser, xiquet. A més hem perdut nivell, tenim nivell, som nivell 10 ara. Abans havíem aconseguit més nivell, o sigui, si a sobre perdem, es perd nivell. I ells en guanyen, clar. Mamons. Els apallisso per ràbia, eh? O sigui, tota la ràbia que tinc contra aquell puto capità la pagaran aquests tres burinots. Ui, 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 ui. M'està complicant la cosa. Val, val, perfecte. Doncs nota, que tinc ràbia. Me cago en la mare que els va parir, ja. De veritat, quina ràbia de joc. A veure, m'encanta, perquè és difícil. Pensava que era més fàcil aquest joc i no, no. És complicadet, o sigui... si et compliques la vida... cada cop es fa més difícil. I això és un repte. I els reptes m'encanten. Però em fan ràbia, també. Vinga. Hòstia, m'estan fotent els mamons. Ah, no, sense cap. Doncs sí, tens cap. Val, perfecte. Hi ha algú que m'està llançant fletxetes. Val, aquí tenim una planta. Perfecte. Val. Val, aquí tenim una missió per fer.
L'intentarem fer a veure si això ens dona punts i podem avançar una mica a la història. I aquell capità ja el matarem més tard, perquè xiquet, ho hem provat de totes les maneres, eh? Val, això on és? Suposo... Val, tenim fletxes? Sí, estem carregats. Hòstia, no podem pujar? Merda, m'ha vist. Buah, n'hi ha més, n'hi ha més. Ai, ja l'estic liant. Va, fot el camp, ràpid. Val, crec que dona per fora. Sí, és aquí. Vale, intentem fer aquesta missió, doncs va. Indefens. No serà un general, no? No, és... té nivell 10. El enemigo se oculta detrás de sus escuderos. I què, ens hem de carregar... Va, els que tenen la rodoneta groga. N'hem de matar 5. 5 defensors. Val, aquí en tenim un. Vinga, pel cap. Perfecte. Ja en tenim un. Aquí a prop en tenim... Hòstia, que no ens vegi. Perfecte, dos. I no ens han vist. Molt bé. A veure, on tenim més... Hòstia, els altres són a l'altra banda. A veure, tenim alguna habilitat? No, no podem fer res. Aquesta, immobilitzar. La veritat és que no em fa gaire gràcia, però bé. Vale, aquí no en tenim cap, no? No. Hòstia, no em... Txec, que es queda tonto, jo. Val. Ara, conyo. Hòstia, en tinc un aquí. Au. Val, anirem a l'altra banda. N'hem de matar tres més, de defensors. No havia un fil per aquí per passar a l'altra banda? Val. M'acostum... Els defensors són els tios aquests amb l'escut. Aquí en tenim un. Si petem el foc, vols dir que no li afectarà? Sí, però no els ha... No ens l'ha comptat. Hòstia, no ens ho ha comptat el Momon. Bé, doncs anem per baix. Anem per baix i vinga, va, que ens en falten tres i suposo que sortirà aquell capità. I aquest cop sí que no la podem cagar, xiquet, perquè si no ja... Tots agafaran un nivell que serà ja... impossible atrapar-los. A veure... Podem ficar alguna habilitat aquí? No tenim res. Hòstia. Una putada, col·lega. Aquest. A veure què ens podem posar. Aquest el tenim 8. A l'espasa. I aquí també ens podem posar un. Sí. Val. Ens faltaria l'arc, però bé, com que l'utilitzem menys també. A veure que, quina habilitat es podem posar. L'immortal. Buf. Les noves són aquestes aquí baix.
Aniquilar nivell 16. No. Agafarem aquesta. I ara anem a la daga. I a veure què ens podem posar. Hosti, és que no m'agraden les habilitats que tenim, eh? La veritat és que són bastant trunyaco. Són un trunyo. Cada habilitat, a més, té un cert nivell, eh? O sigui, hi ha algunes habilitats que estan al nivell 10, 15, aleshores potser també a vegades interessen que estiguin més avançades les habilitats. Però bé. La veritat és que no m'agraden gaire les que he agafat, però és el que hi ha. Vale, aquí en tenim 3, o sigui, hauríem de matar aquests 3 i apareixerà el capità. Me'l podria carregar per aquí dalt. Vinga, a la cabòcia. Ui, merda. Vale, aquests dos estan quietets i aquell... Ei, merda, aquest m'està... Mira, m'ha vist. Ui, està a punt. Va, molt bé. Vinga, doncs. Aquí hi ha fletxes per agafar. Allà, aquesta-la. Ja les tinc. Perfecte. Molt bé. Ara sí que me'ls puc carregar, ja. Hi ha vegades que fa l'idiota, eh? Que no fa el que jo vull. Ara, cony. Vale, aquell som massa lluny. Mira-te'l, aquest. Me'l puc carregar ja. Au, el clatell. A la cabòcia, noi. Perfecte. Portem 3. Doncs va, anem pel quart. I el cinquè, que són aquí del davant. Tenim fletxes, o sigui que els hi fotem un fletxasso a cada un i a prendre pel sac. I suposo que sortirà el capità, ja. Perfecte. Ja. Vinga, doncs. Val. Hòstia, t'escolta el cabró. Uau, ho veig complicat, eh? Però bé, com a mínim ho intentarem, a veure què tal. De moment fotem el panell. Mira, un té por. De conya. ¿Quién necesita un escudo? Solo necesitar espada y sangre. Val, ara, cony. Va, abans que vinguin els reforços. Merda, ja han vingut. I m'estan fotent, eh? M'estan ferint. Merda. Hòstia, hòstia, estic mig mort, ja, xec. Collons, amb les fletxetes dels pebrotets. Hòstia puta, xec. Oh, veritat. És odiós, això, eh? Ya le cagat. Esto comienza a aburrirme. Acabemos de una vez. És aquest, el de les bèsties, xec. De veritat, eh? L'odio, aquest pavo. Vinga, va, home, agafa més nivell, clar que sí. Au. M'està tocant la pebrotera, aquest pavo, eh? L'assassí de bèsties, aquest.
M'està tocant molt la pebrotera, aquest mamón. Buah, nivell 15, 16. Hola, vinga. Hòstia, el general nivell 11. No hi ha manera, eh? Con esta. De veritat, és odiós. Cago en la mà que els va parir. El que hauria de fer és agafar Mithril a sac pack i agafar noves habilitats i pujar de nivell a... Val, viatgem ràpid aquí. Y estemos encadenados juntos. Sembraremos la ruina en Mordor. Agafar noves habilitats i pujar-lo de nivell perquè, xiquets, estem molt baixos de nivell. Ells cada vegada pugen més. Val, intentarem apaivagar les seves forces. Val, som a prop. És aquí. A veure si això ens surt bé, xiquet. Hòstia, és ell. Nivell 17 té. Val. Os lo habéis ganado, bebed. Val, li fotem el groc. A veure si me'ls... Com a mínim... Me carrego els altres i a ell a veure si me'l puc carregar, xiquet. Collons, va, que el va parir. Vinga, va. Me'l carrego ràpid. Molt bé. Ja el tinc aquí, aquest. Merda, no! Ja m'ha... Hòstia! Ja m'ha tocat, el mamón. Collons, ja estic mig mort, eh? Ah, no! Hòstia, és molt cabró, eh? Vinga, va. És molt cabró, aquest pavo. Buf, buf, buf. No hi ha manera, eh? Sí, l'he aturat. No, me l'ha fotut. Acéptalo de una vez, Montara. Nunca me vencerás. Vés a cagar. Què, nivell 19 agafarà? Nivell 18, de moment. Aquest també puja a nivell 17. Nivell 19, apa, vinga, fota-li. Jo amb nivell 10 de merda. I aquest també puja? Doncs sí, nivell 17. Apa, el de les bèsties, nivell 17. De veritat que últimament aquest joc, mira, crec que el deixaré un temps sense jugar. Perquè és que l'estic cagant moltíssim. Però és que molt. Porto capítols ja dient que l'estic cagant molt. Però hòstia, xic. Embolica que fa fort. Hòstia puta. A veure, on podem anar a cagar-la més? Ja ho dic així automàticament perquè... És l'únic que faig. Perquè si faig les missions aquestes d'alliberar els esclaus... Vale, aquí em sembla que tenim alguna cosa. Sí, aquí tenim unes... Tenim alguna cosa. Ens donarà Mithril. Mira, 50 de recompensa. Perfecte. Doncs crec que faré això, eh? Agafaré objectes i aniré completant aquest grafit. Les inscripcions aquestes perquè em donguin Mithril i així ens poder
comprar habilitats, perquè si no, xiquet, no aconseguiré res, eh? Val, en tenim un altre per allà. Ara n'agafaré unes quantes i després, fora de càmeres, també n'agafaré més, perquè si no se'ns faria molt pesat. I a veure si el puc fer més fort, perquè xiquet l'he cagat molt. Val, en tenim un aquí prop. Crec que aquest és un objecte. He de fer això, és que és l'únic que puc fer per avançar ràpid, perquè si no... Val, la tenim aquí, sí. Perfecte. 50 més, va. Hòstia. Es un tipo de roca muy poco común. Viene del volcán. Allí, el monte del destino es un lugar funesto, de cólera y malicia. Estallará cuando Sauron esté cerca maquinando y vomitará toda suerte de maldades. Humo, polvo y rocas ardientes que quemarán la tierra es una advertencia. No permaneceré mucho tiempo en silencio. Como tu madre, más o menos. No le cuentes que he dicho eso. Así que esta roca es... Una roca, nada más. Y no hay que tenerles miedo a las rocas, ni al monte del destino, que sigue dormido. Y si has de extraer una lección de esto, querida mía, te propongo la siguiente. Hasta un lugar tan infame como ese volcán puede producir cosas bellas. Vale, a ver qué podemos comprar. L'arc el completem una mica més, que el teníem abandonat. Val. A veure quina habilitat podem posar. Aquesta és èpica. Aquesta està al nivell 9. Vista aguda, nivell 11. I vista aguda nivell 7. Val, tenim dues vistes agudes aquestes, doncs agafem la 11. A veure, on tenim més objectes i més cosetes. Podríem fer la missió aquestes dels esclaus. Però em sembla que al costat hi ha Mithril, sí. Hi ha un tros de, del mural. Val, crec que hem de pujar dalt. Aquí és on se formarà la tormenta que engullirà el mundo de los hombres. Ei! No sepan luchar, a mi me da igual. De què hem anat? Va, mou-te, cabró! Hòstia, ara no es mourà. Doncs va, xupar-la. Val, crec que hem d'anar més a dalt, no? Sí. Peus. No el veig. No, aquí tenim la missió dels esclaus. Però teníem... Teníem un tros del mural. Ah, ja el veig. És aquí al darrere del mur. A veure, deixa't penjant. No, aquí no, a l'altra banda, conyo. Hòstia, a vegades fa el burro, mira tal. És allà. Ara sí. Ara el podem recollir? Sí.